un pas important. Des de Luxemburg, l'advocat general del Tribunal de Justícia Europeu s'ha pronunciat sobre la immunitat d'Oriol Junqueras i considera que tenia la condició d'eurodiputat des del moment que va ser escollit. Anem a pams, doncs. Comencem per tu, Xavi Coral. Endavant. Sí, l'advocat general diu bàsicament dues coses. La primera és que la condició d'eurodiputat s'adquireix en el moment de sortir escollit i no està condicionada a cap tràmit que pugui afegir després un país, com és en el cas d'Espanya, el fet d'haver de jurar o prometre la Constitució. L'advocat arriba a dir que els ciutadans no escullen aspirants a eurodiputats, sinó que escullen eurodiputats. I la segona és que la immunitat és vàlida des de la Constitució del Parlament i que els estats no poden obstaculitzar que un eurodiputat electe pugui assumir les seves funcions. O sigui, Junqueras hauria d'haver tingut immunitat i, per tant, el Suprem hauria vulnerat els seus drets. De moment, és només l'opinió de l'advocat general. La sentència definitiva la faran els jutges del tribunal d'aquí a unes setmanes. En la gran majoria dels casos segueixen les indicacions de l'advocat. Veurem què passa en aquesta ocasió. En qualsevol cas, és una primera desautorització en tota regla del fiscal del Tribunal Suprem, de l'advocat de l'Estat, del Parlament Europeu, de la Comissió Europea i de Vox, que a la vista que es va celebrar fa un mes a Luxemburg van defensar tot el contrari del que ha dit avui l'advocat general. Ara bé, a nivell pràctic, les conseqüències que això pot tenir en el cas d'Oriol Junqueras són poques, perquè el mateix advocat general fa constar que té una sentència ferma i està inhabilitat. En canvi, sí que podria tenir efectes per a Carles Puigdemont i Toni Comín. Si finalment la sentència diu el mateix que l'advocat general, el Parlament Europeu els hauria de reconèixer com a eurodiputats i tenir en compte la seva immunitat, cosa que, de retruc, podria afectar l'euroordre. Que avant l'ouverture de la première session du Parlement, après les élections, les autorités de l'État membre dans lequel un membre du Parlement a été élu ont l'obligation de s'abstenir de toute mesure qui pourrait entraver les démarches de ces membres nécessaires à sa prise effective des fonctions et de suspendre les mesures déjà en cours, à moins d'avoir obtenu la levée de l'immunité par le Parlement.